tots i totes les que us heu pogut connectar, que sigueu molt benvingudes a aquestes més de 50 persones o entitats que ja heu confirmat la vostra assistència a aquesta sessió de presentació de la quarta edició dels plans de transformació digital. Per qui no em conegui, em presento, soc Francina Alsina i en aquests moments estic presidint la taula del tercer sector social de Catalunya. Des de la nostra seu, aquí que posa sala Zoom, és la nostra seu del Hub Social i ens acompanyen en Jordi Rubman, és d'Enginyers Voluntaris, qui intervendrà després de mi, i la Marta Vidal de l'organització Migrana de Arena i el responsable de la taula d'Enfer Social, Gerard Santís. Per qui no conegui el projecte d'Enfer Social, m'agradaria explicar-vos que és una aposta que va fer la taula per avançar en el que és la digitalització del tercer sector social a Catalunya, així com també vam incidir en la creació d'un ecosistema d'innovació digital en el sector social. Ja fa un parell d'anys, des de la taula, vam publicar un estudi, que era l'estudi de l'estat de la digitalització del tercer sector, i d'aquest estudi vam poder extreure unes conclusions molt clares. Tinc una tarda avui anat tan de pressa que em sembla que no estic rascant ni una fa estona. Però bé, una de les conclusions que sortia en aquest estudi, que és molt interessant, i era que el 62% de les entitats ja tenia un grau de maduresa digital intermedi i que comencen a activar algun pla de digitalització si són més aviat reactives. Vam passar entremig tot aquell fet del Covid, que va ser una gran oportunitat i va ser també un catalitzador, perquè aquí les entitats que no veien encara massa clar aquest procés d'haver d'entrar en el món digital, per força ens hi vam veure abocats tots, no? I això també ens va ajudar a anar-nos posant una mica al dia i a anar-nos actualitzant. El que també aquest estudi ens comentava o ens ensenyava és que hi ha una necessitat important del compromís per part tant dels equips directius i com incloure dintre d'aquest procés a les persones afectades. També una de les coses que ens mostraven és que quan més treballadores i més pressupost tenia l'entitat, més maduresa digital ja existia. O sigui, una cosa que anava ben lligada tant al volum de persones com al volum d'ingressos, no? I també una altra de les coses és que depenent del col·lectiu d'entitat, de tipus d'entitat, hi havia més maduresa o n'hi havia menys. O sigui, hi havia un col·lectiu d'entitats, i podríem posar com a exemple el de la gent gran, doncs aquest estava molt més avançat en tot el que era el tema digital que no altres entitats que tractaven altres col·lectius més minoritaris. Aquí també d'aquest estudi ens van sortir una quantitat de deures. Un d'ells era evident, que era la millora de les competències digitals dels professionals, també dels usuaris i de les persones voluntàries. També calia que féssim una millora de la gestió de les dades per anar avançant cap a la interoperabilitat. Demano disculpes perquè avui tinc una tarda d'enganxar-se amb la llengua. Perquè havíem d'anar avançant cap a la interoperabilitat. Ho he fet. També dintre de les TIC, des de la perspectiva estratègica. No puc anar de pressa, ho sento. Com que vaig accelerada, perquè ara comencem una altra reunió, ho estic fent fatal. Bé, des de la perspectiva estratègica, dissenyant plans de transformació digital. I aquí sí que necessitaven també els suports de directius, tant en el camp dels pressupostos com en el personal. I tot això, el que comportava i anava associat, era una cultura organitzativa més innovadora. O sigui, s'havien de canviar molt sistemes que havien funcionat tota la vida, però que en aquests moments necessitàvem que la gent es llancés cap al camí de la innovació sense por. Llavors, aquí sí que nosaltres vam veure que teníem un repte important des de la taula,
I des d'Enforce Social hem estat treballant amb aquests plans de transformació digital. Amb aquesta serà la que encetarem la 4a edició. I avui, si ens trobem ara tots reunits aquí, també és per donar-ne els detalls de què és aquest pla de transformació digital, quin és l'objectiu i també poder resoldre els dubtes que pugueu sorgir o que pugueu tenir abans, tot això, abans de que us involucreu i pugueu valorar si us interessa o no. Primer, us informarem perquè vosaltres tingueu aquesta llibertat, no?, de poder decidir si creieu que us omple les vostres necessitats o no les omplen. Els meus companys posteriorment us ho detallaran molt millor, però l'objectiu d'aquest programa és sobretot oferir de la mà d'entitats d'enginyers voluntaris, que és el company que aquí ens està acompanyant, aquesta estratègia de transformació digital de l'entitat. Aquest acompanyament dura aproximadament 6 mesos. Ja dic que ell us ho explicarà amb tot detall de com funciona, no?, quines són les passes a fer. En les 3 edicions que ja hem passat, ens han acompanyat més de 20 entitats que totes elles han sumat més de 200 hores d'assessorament i les han estat acompanyant 20 persones voluntàries que s'hi han implicat de ple. Podeu, si voleu, després, amb tranquil·litat, podeu consultar els vídeos de valoració que han fet les pròpies entitats i que algunes de les persones voluntàries que estan tots penjats en el web d'Enforce Social. Ja, l'Adrià també ja us ho explicarà. Ai, el Gerard, ja dic jo que no és la meva tarda, el Gerard us ho explicarà plenament. I això que ara encetarem una reunió, Espero estar més clever, perquè si no patirem molt. I ara què? Ara es tracta que aprofundim en el que és la filosofia del projecte, remarcant, sobretot, que es tracta d'un acompanyament professional estratègic i que, per tant, sí que requereix que els equips directius s'hi impliquin i també el personal tècnic de l'entitat, a banda dels certs recursos econòmics que es puguin necessitant i que s'acabi considerant que siguin necessaris per poder-ho implementar, no? A partir de demà ja iniciarem la difusió a les entitats que hauran de respondre un formulari que ajudarà a fer-vos les preguntes adients si és que us interessa i esteu en un bon moment per sumar-vos o no a poder tenir aquest acompanyament, vaja, si us hi voleu implicar, no? Posteriorment, entre les 3 entitats implicades, es farà una valoració de les entitats presentades per tal de consensuar quines en podeu treure més profit a partir dels perfils disponibles de les persones voluntàries que vosaltres disposeu o que tinguem, no? Per part meva, res més. Pregunteu tot allò que considereu a les persones que queden, que segur que us podran contestar molt millor que jo, i sento molt no poder-vos acompanyar tota la sessió, però ho sento, però és que comencem ara una altra reunió. Ha estat un plaer acompanyar-vos fins ara i us agraeixo moltíssim la vostra implicació. Que tingueu molt bona tarda. Moltes gràcies, Francina. Molt bé. Seguint en la línia que ha obert la Francina, permeteu-me que em presenti primer com a representant del col·lectiu d'enginyers voluntaris, enginyers voluntaris i voluntàries, que estem col·laborant amb la taula del tercer sector en diverses iniciatives, així com amb altres entitats que també hem tingut l'honor, diguem-ne, també d'ajudar-los en temes d'eficiència energètica, tutories, etc., temes formatius. Soc membre del Col·legi d'Enginyers Industrials, amb el qual estem coordinant tots els enginyers voluntaris i voluntàries de Catalunya. I és una coordinació intercol·legial, és a dir, no només estem els enginyers industrials, sinó estem els col·legis d'informàtics, els de telecos, els de camins i els agrònoms. En funció de les característiques, diguem-ne, de la demanda que tenim a les entitats socials, hi ha algunes activitats que les pot fer molt bé, diguem-ne, un enginyer de camí o un informàtic, un teleco. I la nostra funció és justament això. I més endavant, aquesta tarda, l'estona que estaré aquí exposant-vos de què va, això és el programa de plans de transformació digital, us explicaré exactament quin tipus de servei estem oferint a les diverses entitats.
També, evidentment, aquí parlem d'Enforce Social, de la taula del tercer sector, però també, evidentment, estem treballant amb mi grano d'arena en la governança de la transformació digital en les entitats socials. O sigui que és un treball en equip amb aquestes tres agrupacions. Dit això, permeteu-me, comencem, diguem-ne, en matèria. Aleshores, primer faríem unes quantes qüestions, és a dir, aquesta sessió, què ens mou per estar-hi? He vist que hi ha una cinquantena d'entitats que, evidentment, estan interessades prou amb l'abast, diguem-ne, o amb el nom que comporta, diguem-ne, aquesta convocatòria d'aquesta sessió. No és un webinar, és senzillament una sessió d'exposició amb el qual vosaltres després podeu fer una sèrie de preguntes, les que creieu que siguin adients. I, evidentment, us plantegeu què esperem d'aquesta sessió. Esperem que realment em pugui resoldre els meus problemes? Esperem que ens posicioni dintre del marc operatiu i estratègic del tercer sector? Això són preguntes que, evidentment, segurament vosaltres teniu sobre la taula. I que realment la transformació digital a la nostra entitat social té sentit? Sota quins criteris, sabem què significa, quin impacte tindrà dins de la nostra entitat social, federació, confederació, el que sigui. O sigui, és important, doncs, saber-ho. Aleshores, partint d'aquestes qüestions bàsiques d'entrada, doncs entrem per matèria per una mica veure què és el concepte digital. El concepte digital, ara no entraré en teoria, sinó senzillament a definir exactament què vol dir cada un d'aquests. Bé, alguns d'aquests, no entraré perquè la societat digital forma part, diguem, de la societat, que es mou per una sèrie de paradigmes, de comportaments per part de la societat. I la societat la composen persones, principalment, però organitzacions també. I les organitzacions poden ser tant empreses, entitats, ens, organismes, etc., que estan realment, diguem-ne, dins d'aquesta societat, que estan oferint una sèrie, diguem-ne, de serveis o de valor afegit, diguem-ne, dins de la societat. I les persones contribuïm a que aquesta societat es consolidi. Però fins i tot hem vist que en els darrers anys, darrers mesos sobretot, doncs estan apareixent unes bretxes o gaps, que entenem, importants dintre de la mateixa societat. Aleshores, hem de tenir present, diguem-ne, de quin és aquest ecosistema de la societat digital. També apareix un altre concepte que és la innovació. Què vol dir innovació? La innovació digital què vol dir? Com s'aplica? La innovació de per se són idees que es duen a terme i que realment s'implementen. Una idea es queda amb idea. Una idea en laboratori queda en laboratori, però una idea que realment s'implementa i te la compren, quan dic que la compren, la usen, diguem-ne, les persones i les organitzacions, doncs, evidentment, és una innovació. I en el cas de digital, dintre l'ecosistema digital. Què vol dir digitació? O fins i tot en anglosaxó hi ha la paraula digitització, que és el mateix. Digitització, que no és el mateix que digitalització. Aquestes tres parauletes, aquestes tres entre vocals i consonants, generen un cert trastorn a manteniment de què va la transformació digital. Digitació és un canvi de format, d'analògic a digital. Què vol dir això? Per poder utilitzar les plataformes tecnològiques o les eines tecnològiques digitals, tot sabem que han de passar d'un format, diguem-ne, han d'estar podent treballant amb zeros i uns. O sigui, tot es transforma en dígits 0 o 1. Està actiu o no està actiu. Aleshores, això és el que permet una capacitat de computació, una capacitat de càlcul, d'actuació. I, evidentment, això fa molts anys que existeixen, fa més de 100 anys, més d'un segle, que ja la primera computació ja va néixer abans, diguem-ne, de la Primera Guerra Mundial. Per qual cosa, el de digital no és recent, el que passa que se li ha donat una forma més avançada en les darreres dècades, principalment en aquest segle XXI. Doncs digitar és passar d'un format analògic digital. Què vol dir? Jo tinc un llibre, jo tinc un text en paper o tinc una imatge que he fet amb una màquina fotogràfica i l'he passat a format digital. Què vol dir? Doncs que l'he passat a zeros i uns. De manera que qualsevol sistema de computació, un ordinador personal o fins i tot un telèfon d'aquests intel·ligents o no intel·ligents, realment saben manegar aquesta informació en format digital, no analògic. Aleshores, digital és canviar d'aquest format. Quan fem una gravació d'una cançó, que el tenim en disc de vinil, al passar un format digital ens permet, diguem-ne, que aquestes veus, aquests sons que tenim allà, puguin ser tractats per sistemes automatitzats de tractament de la informació.
Aleshores, digitar és només transformar, passar d'un format analògic a un format digital. Algunes vegades diem, és que tinc un text, tinc un llibre i l'hem escanejat. Bé, escanejat és perquè utilitza un escàner, que és un dispositiu que el que fa és convertir el format analògic a format digital. Tenim unes màquines d'ecografia que realment el que fan és traduir unes imatges analògiques a format digital. O sigui, ja depenent del tipus de dispositiu, la paraula digitalització s'ha traduït en l'aparell, a l'acció que realitza aquest aparell. Això és digitació, no té més complexitat, és això. Què és digitalització? Digitalització és automatitzar amb eines digitals un procés, una activitat o una tasca. És el que abans es deia informatitzar, però les empreses tecnològiques semblen que és més guai, més utilitzable, diguem-ne, aquesta paraula digitalització. Durant bastant de temps s'ha estat confonent la paraula digitació amb digitalització, però fa una dècada va aparèixer el concepte d'indústria 4.0 i de transformació digital. I aquestes empreses tecnològiques van encara generar més enrenou confonent el que volia dir transformació digital i digitalització. Per entendre la transformació digital, com la seva paraula indica, el seu títol, transformació, implica una metamorfosis. Té una mutació, diguem-ne, per buscar un símil, seria una oruga, que tenim en un estat, en un hàbitat amb el qual es mou, té un desplaçament molt lent i té un hàbitat alimentari molt determinat de microorganismes que arrossega, que es troba pel camí i, diguem-ne, evoluciona fins a un moment que fa una espècie d'hibernació, encara que no sigui d'hivern, però hibernació, i es transforma, fa una metamorfosis a ser una papallona que té un altre hàbitat, es desplaça més ràpidament, vola, ja no s'arrossega per terra i els microorganismes del qual s'alimenten són diferents als que abans tenia. Això vol dir que ens transformem. Això és un petit símil perquè entenem, associem, diguem-ne, aquesta transformació. En una organització, com pot ser una entitat social, què hem de tenir present per fer aquest canvi disruptiu, però canvi de transformació? Doncs, primer de lloc, és el client, el que nosaltres dintre les entitats socials entenem, aquests col·lectius que nosaltres atenem, que els diem un servei, el client és el que ens mana la nostra estratègia. És la que ens obliga a actuar d'una manera determinada amb les nostres activitats, en els processos, en les tasques. Evidentment, ens exigeix, per una sèrie de demandes de rapidesa, flexibilitat, adaptabilitat, ens exigeix disposar d'unes eines tecnològiques determinades, que seran principalment digitals, no necessàriament han de ser digitals, poden ser altres tipus d'eines. I, evidentment, com no, les persones. Les persones que seran les que faran de facilitador de que aquestes tecnologies i l'optimització de l'eficiència, de l'eficàcia dels processos es duguin a terme a partir de l'estratègia definida. O sigui, això és la transformació. Potser he anat massa ràpid, però serà un concepte que anirem tractant-lo al llarg del dia d'avui i, evidentment, sempre que vulgueu, si necessiteu més informació, us podré passar diversos enllaços, però que quedi clar aquests 4 conceptes que us he explicat. L'últim concepte d'indústria 4.0 va aparèixer a començaments de la dècada passada, a nivell industrial, i fins i tot al llarg de l'última dècada, i sobretot quan vam arribar a la pandèmia, que això es va generar a la societat digital 2.0, apareix la paraula revolució 4.0. Però d'això no entrarem perquè, diguem-ne, això ja són, podrien, acrònims o paraules que tenen un sentit més de màrqueting que no pas, diguem-ne, d'elements diferencials. Una indústria 4.0 és una digitalització dels processos operatius en el sector industrial. Ja està, no té cap més misteri, però el que passa que a nivell dels industrials, a nivell de les empreses, doncs els interessa parlar de la indústria 4.0. Alguns ja parlen de la 5.0, però sí, el que abans era cada 70 anys, que hi havia un canvi disruptiu, ara resulta que en 10 anys han canviat. Tampoc, podem anar ràpids, però no és així. Fet aquesta introducció als conceptes de l'àmbit digital, doncs anem a veure justament, resumint, sintetitzant què vol dir, diguem-ne, la transformació, la digitalització de digitació. Hem vist que la transformació el que ens aporta és valor. Ens aporta valor perquè és un tema d'estratègia, és un problema de l'organització global, holística, una visió holística. Ens permetrà tenir un talent format i empoderat per poder dur a terme aquesta estratègia que nosaltres volem per donar respostes a aquestes demandes canviants
immediates que realment ens exigeix el mercat. A vegades a títol individual com a persones o a vegades per a altres efectes, diguem-ne, de tot l'ecosistema sociopolític, econòmic, etc. Ens permetrà crear una cultura d'àgil i dinàmic. És a dir, aquesta flexibilitat de les persones que realment s'apuntin al carro de la transformació tindran un altre tipus de mentalitat. Seran més àgils, no tindran un status quo de no voler canviar. O sigui, seran una sèrie d'hàbits que aniran canviant. Revisarem el model de negoci. A les entitats socials, tenim model de negoci? Sí. La paraula, sempre quan veiem la paraula negoci, ho pot interpretar qualsevol persona que és una qüestió crematística. No. Negoci és unes funcions, diguem-ne, operatives, que és el model amb el qual nosaltres tenim els objectius, la missió i la visió de realment aquesta entitat. Les dades també ens permetrà una bona estratègia del que és la dada com a actiu estratègic, realment ens permetrà dur a terme o assolir els objectius que ens han marcat dins de la nostra estratègia. I, evidentment, el que tindrem amb la transformació, un millor apropament al coneixement de l'experiència del client, que serà que sigui diferencial respecte a les nostres etapes anteriors o fins i tot davant de la competència o d'altres actors. O sigui, és important aquests elements que ens ajuden a que la transformació sigui un èxit. I, en canvi, la digitalització està focalitzada a l'eficiència, i l'eficiència és hacer lo mismo con menos recursos. Jo dic en castellà, però ho puc dir en català o en qualsevol altre idioma. Fer el mateix, però amb menys recursos, més ràpid, però també pensem que a la part de valor, allà a la part de valor és important el tema de qualitat. Aquí l'eficiència és recursos. Aleshores, aquí el que pretenem és automatitzar els processos d'una manera àgil, ràpida, amb recursos. I quan parlem de recursos, són recursos tècnics, recursos humans i recursos econòmics. O sigui, reduir això al màxim, de manera que puguem donar resposta. Pensem que si fem una digitalització d'un procés, si abans no hem revisat els processos, seguirem generant problemes als resultats, perquè resulta que tindrem, diguem-ne, divergència amb l'estructura de les dades, divergència amb les dades, a l'origen de les dades, amb el tema de la seguretat de les dades, la privacitat de les dades, etc. També la digitalització, a l'automatitzar els processos, requereix una actualització tecnològica en l'àmbit de les tecnologies digitals, però no necessàriament han de ser digitals, poden haver-hi altres tipus de tecnologies o de tècniques, diguem-ne, de treball per digitalitzar i tenir visions d'interacció entre les persones, utilitzar tècniques de Kanban, tècniques col·laboratives, etc. Tindrem eines i canals digitals. Això són noves eines que tenim a la nostra disposició, però no deixen de ser una automatització d'un procés de relació amb els nostres clients, amb els nostres usuaris, amb els nostres partners, entitats col·laboradores, etc. I després hi ha els canals. Els canals són fruit d'aquest estudi, d'aquesta visió 360 dels nostres clients, i permeteu-me, sempre que dic clients, és des d'un punt de vista de persones ateses. I l'altre concepte que hem dit és digitar, que és la base, és a dir, tota la informació l'hem de tenir digitada. Si no la tenim digitada, sigui text, imatge, àudio, realment aquest canvi de format, o sigui, aquesta informació no entra al sistema. Diu, no, és que jo escanejo, o sigui, digito aquesta informació, sí, però l'has hagut d'escanejar. Això és important. Bé, aleshores, fem una sèrie de reflexions de la transformació en les entitats socials que representen. Per què ho hem de fer? La primera pregunta és hem de fer per què ho hem de fer. Estem obligats per quina raó? Qui ha de participar? Com pot durar això? Això de la transformació digital. Hem entès que en alguns casos la transformació digital és complexa, és farragosa. Els èxits no sempre estan garantits. Per quina raó? I per què ha de durar tot això? Aleshores, veurem una mica quins són els elements que ens poden, diguem-ne, canviar, diguem-ne, aquestes durades. Quin cost té això? És a dir, quins recursos hi hem de dedicar? Recursos de persones, recursos interns, recursos externs. Recursos externs poden ser tecnologies, persones, experts, etc. Eines, mètodes de treball. I, evidentment, tot això els hem de quantificar i monetitzar. És a dir, l'hem de posar un valor i l'hem de posar un valor econòmic. Aleshores, aquest cost, com el recobrarem? És una altra reflexió que ha de fer l'entitat social, a veure si això ens representa. Però si fem aquesta anàlisi, compte, no mirem només el que ens costa, sinó el que guanyarem. Aleshores, hem de fer un anàlisi cost-benefici a mig llarg termini, amb tots els costos, fins i tot els ocults,
Això és important. No només els costos de dir, és que això em costa, si contracto aquestes llicències de no sé què, més aquests que treballen em costa tant. No. Jo al fer això, i les persones que s'hi dediquen, durant el temps que hi ha ineficiències, més la coexistència de lo nou amb lo vell, temporalment, d'una manera temporal, etc. Això són costos ocults que s'han d'aflorar i s'ha de veure aquestes ineficiències, què és el que ens està costant. I estar en un nou estadi de futur, realment molt més eficient, molt més adaptat a les demandes, i fins i tot quan ens fan una nova demanda que exigeix canvis, lo ràpids que som, doncs això és un estalvi, i aquests estalvis s'han de quantificar. Aleshores, s'ha de comparar aquests escenaris amb l'escenari actual. Després per saber què és el que hem de fer, al final tindrem un full de ruta, i aquest full de ruta hem de saber com s'ha de construir aquest full de ruta en base a uns criteris de prioritat, unes prioritats en base a necessitats de negoci intern, des d'un operatiu de l'entitat, o quan parlo d'entitat pot ser federació, vull dir, així s'ha colat. I així, sí, hi ha una mica d'eco. Vale. Aleshores, això és el criteri de prioritat, en parlarem. I en quina altra entitat o organització ens hem de referenciar? Perquè diu, escolta, jo soc petit o soc de tipus mitjà, però en quin seria l'entitat per mi seria referent? Això ho anirem veient, diguem-ne, no tot això es podem donar resposta avui, perquè estaríem moltes hores, però sí que al llarg de les setmanes i mesos que aquelles entitats tinguin el repte, diguem-ne, d'abordar la transformació digital, realment doncs, això serà comentat i reflexionat i es treballarà amb això. Aleshores, intentant donar la resposta al per què, intentem fer una posada d'escena d'aquest escenari dels principals reptes d'aquests anys 24, 25. El 25 té unes connotacions importants, ja veurem per què, però també podem tenir una visió, diguem-ne, fins als anys 30. I aleshores, en totes aquestes organitzacions, com és el cas nostre de les organitzacions del tercer sector, realment, quins són els principals reptes a destacar? Doncs, per començar, tenim la revolució de la intel·ligència artificial. És a dir, la intel·ligència artificial, que se'n parla molt, se'n parla darrerament, doncs es parla del tema de la capacitació de totes les persones que estaran vinculades dins de la societat. Estiguin treballant o no estiguin treballant. Uns perquè han de tenir una capacitat, perquè han de donar resposta al funcionament de tota l'operativa i tots aquests processos que tinguin definits aquesta entitat social. I l'altre, diguem-ne, hi ha limitacions que la regulació ha de tenir present. Aleshores, aquí també ja apareix la revolució de la intel·ligència artificial, té un impacte directe sobre les dades, per la qual, diguem-ne, què es fa amb aquestes dades, quin és l'origen d'aquestes dades, com es pot accedir, etc. I, evidentment, la intel·ligència artificial ha de tenir un bon govern, per la qual cosa Europa, que és una unió de reguladors i que limita a vegades la iniciativa, la innovació, però crec que fa ben fet d'intentar fer una bona governança de tota la transformació digital juntament com a element disparador en aquests moments de la intel·ligència artificial que val la pena assumir que és un repte pels propers anys, a curt i a mig termini. Evidentment, la intel·ligència artificial també modifica l'automatització de processos. Abans teníem una informatització, teníem eines que ens permetien entrar a la fitxa de les persones, teníem eines de gestió econòmica i financera, de provisionaments, d'espais, etc. Però resulta que ara amb intel·ligència artificial el canvi és més disruptiu. Però això vol dir que també serà, amb la intel·ligència artificial, podem ser més eficients, però compte amb l'eficiència. Si no tenim unes dades ben definides, ben estructurades, ben protegides, ens pot generar un enrenou important. També hem de veure que per utilitzar aquestes eines hi ha una regulació dels rols de les persones i usuàries i no usuàries, però que estan vinculades, diguem-ne, a l'ús d'aquestes tecnologies que estan embebides dintre l'actual transformació digital. El paper crític de la ciberseguretat. És obvi que amb aquesta, al tenir una automatització de gran escala i molt ràpida, i això ho podeu veure, algú que hagi tingut temps, intentant utilitzar la intel·ligència artificial generativa, doncs, escolta, ells mateixos són capaços de generar-te un resultat que realment pot ser decebedor. Pot ser interessant quan ho llegeixes, però després pot ser greu, diguem-ne, i que vagi contra els vostres interessos. Per qual cosa, han de tenir una cultura molt important del que és la seguretat i la ciberseguretat. Per la qual cosa hem de formar degudament els nostres equips
de la nostra organització per saber avaluar en cada moment quins són els riscos i els impactes associats per respondre a aquestes amenaces que podem tenir contínuament en la ciberseguretat. La integració de la tecnologia, aquesta disruptiva, amb les habilitats humanes. Apareixen cada cop més persones que no han de ser tequis per poder utilitzar aquestes eines. Quan dic tequis, persones amb un background, amb un perfil, diguem-ne, molt tecnològic, cada cop més, per sort o no per sort, doncs ja no depenem dels tecnòlegs, sinó depenem, diguem-ne, de la nostra manera de fer preguntes amb llenguatge natural a les màquines. Per la qual cosa serà una eina de molta ajuda, però compte com preguntem, perquè no sé si heu tingut l'oportunitat de fer, per preguntar una cosa, fer les preguntes amb dos sentits i els resultats poden ser totalment dispars. I, evidentment, tindrem aquest any i l'any que ve desafiaments, reptes ètics i socials. La bretxa digital s'incrementarà notablement per diverses raons, perquè no tothom té accés a aquest tipus de tecnologia, a aquest tipus de cultura, que és important. Els països, diguem-ne, en desenvolupament es crearà un gap més important a la bretxa digital. Ja no dic els països no desenvolupats, aquests encara tindran greus problemes, encara seran més grans. Les màquines en aquests països, en tots els països, n'hi han substituït els llocs de treball, és el que ha estat passant els 200 o 300 últims anys. És a dir, les màquines de mica en mica s'han anat substituint les tasques i les activitats i els processos que han anat fent els éssers humans. Ens hem automatitzat, mecanitzat d'algunes maneres, però aquest cop encara amb més revolució, amb més evolució. Aleshores, hem de veure l'atenció ètica respecte al càstig es pugui permetre fer aquesta màquina. Substituirà el robot? Per entendre's que el robot daten des de l'any 57. O sigui, no és que s'han inventat ara fa 2 dies. El robot substituirà les persones? Bé, nosaltres sempre al final l'ésser humà tindrà la capacitat de prendre decisions. No vull entrar en veure pel·lícules d'aquestes preocupants de Terminators, que evidentment si es deixes que la màquina prengui l'autocontrol respecte a tot el món ens podria destruir. Però evidentment per això hi ha una sèrie d'actuacions que realment intentem, degut a aquesta creativitat d'aquest terrorisme mental, intentar aturar qualsevol iniciativa d'aquesta línia. Aleshores, hem de veure també en aquests 2 o 3 anys propers la convergència entre ètica i sostenibilitat i pensar que no només es tracta d'eficiència, sinó també de dur a terme, diguem-ne, els objectius que podem tenir. Així i tot, aquests reptes poden ser canviats substancialment degut a les polítiques internacionals dels grans blocs. Xina, Nord-amèrica, Rússia, Unió Europea, i ara van apareixent altres, els BRICS, però ja fa temps que estan per aquí, Brasil va quedar una mica despenjat, però Índia sembla ser que està agafant un lideratge. Qualsevol decisió sociopolítica, socioeconòmica, pot canviar substancialment el concepte de la societat, perquè pot permetre o pot obligar a canviar, diguem-ne, a migrar cultures, migrar persones d'un país, d'una geografia a una altra geografia. Per la qual cosa ens pot provocar a nosaltres, aquí en aquest petit país, a haver d'abordar canvis, diguem-ne, substancials i ràpids, perquè hi ha una forta demanda d'atenció a col·lectius necessitats. Famílies desestructurades, problemes mentals, perquè també aquest problema de les tecnologies també està creant problemes mentals, està provocant també temes d'incorporació i integració d'aquestes persones que han hagut de fer grans esforços per sortir dels seus països d'origen. Aleshores, això es canviarà substancialment. És a dir, i hem d'estar preparats per això. És un gran repte, això ho tenim. Ja fa temps que ho tenim, la pandèmia va ser disruptiu. El mes de gener, el mes de febrer de l'any 20, de fa 4 anys, o sigui, fa 4 anys exactament, resulta el 12 de febrer, només se sabia que a Xina, a una petita ciutat de no sé quants milions d'habitants, a la Xina, es va detectar una cosa que semblava que era una pandèmia. Aquest bitxet ens ha fotut tota l'economia, però ha disparat, diguem-ne, noves formes de comportament. Evidentment, hem sigut resilients, hem sigut capaços d'abordar això gràcies a que ja teníem algunes eines i algunes entitats
i organitzacions ja estaven preparades per això. Jo recordo que vaig estar amb aquest tema i entitats conegudes, evidentment no eren entitats socials del tercer sector, però sí que eren entitats que oferien una sèrie de serveis. El mateix dia, el 14 de març, que es va declarar el blackout aquí en aquest país, doncs el dia 13 ja tothom d'aquesta organització ja estava a casa amb les tecnologies adequades per poder seguir treballant com si no hagués passat res. Però era important perquè estàvem preparats, però no perquè ho tinguéssim preparats 3 setmanes abans, no. És que ens havíem preparat des de l'any 15-16. Jo vaig estar justament amb aquesta transformació digital d'aquesta organització. Això són, experiències, perquè veieu, o estem preparats i aleshores podem assumir d'una manera més ràpida aquests canvis disruptius, que són socials, econòmics, polítics, o estem, ofegats, perquè, esclar, no podem parlar de competència entre entitats socials, però sí que, quina serà aquella entitat social que serà capaç, de respondre més ràpidament davant d'aquestes demandes. Aleshores, és important estar preparats per això. Però, esclar, també l'any 25, entre el 25 i 30, malgrat els COPs i aquests fòrums que fan a nivell internacional, hem d'intentar assumir els objectius que ens han marcat dintre de la sostenibilitat. Aleshores, aquestes variacions farà que tot el tema mediambiental, per exemple, ens pot impactar substancialment. Grans desastres climatològics ens pot fer canviar la forma de treballar les entitats socials. Aleshores, si no estem preparats, si no tenim definit un full de ruta de la transformació digital, serà difícil poder abordar aquests nous reptes. Quin és l'ecosistema de la transformació digital? Doncs, primer, hem de fer una sèrie de reflexions que, evidentment, en el que abans us ha comentat la Francina, que us passem un qüestionari, és primer intentar identificar què som. Tenim una estratègia, com a entitat social, com a federació, tenim una estratègia. Si no la tenim, doncs és bo fer unes reflexions de quin tipus d'estratègia nosaltres hem de tenir. Però hem de tenir, no avui, no, dintre de 2 o 3 anys. Què volem ser de grans? O sigui, amb el sentit aquest, no? Què volem ser? Aleshores hem de mirar les nostres fortaleses, les nostres debilitats, les nostres amenaces, que hem estat comentant, reptes, i quines són les oportunitats que nosaltres podem aconseguir. D'aquest AFOP podem obtenir quines són la nostra missió i visió, que això generalment ho teniu definit, i quins són els objectius estratègics de l'entitat. Evidentment, segur que moltes de vosaltres que ja han tingut contactes ja teniu un pla de millora o una llista de millores que vosaltres voldríeu implantar. Algunes són molt petites, amb la dimensió que pot ser una transformació digital. Però, estan identificats un pla de millores. Però també, per un altre cantó, moltes d'aquestes millores neixen dels principals problemes que vosaltres heu identificat, que bàsicament són problemes que estan originats per manca d'eficiència o per una limitada eficiència, més que d'efectivitat. El tema de cultura, la bretxa digital, que m'han comentat abans, sigui dels usuaris, sigui que potser tenim un model d'interrelació amb les entitats públiques que resulta que fa que no siguin eficients. Jo recordo que no fa gaire que em van demanar una llista de dades i el problema no era un anàlisi de dades, el problema és que les dades eren un desastre. Per la qual cosa, no havia una cultura de la dada com a actiu estratègic d'una entitat, i una entitat d'un cert volum. No estem parlant d'una entitat petita, sinó mitjana. Entenem que les entitats de qualsevol volum tenen problemes realment de saber treballar d'una manera eficient. Ho fan dintre les eines que ells disposen. Però, esclar, és l'eina que et mana o ets tu el que manes? I qui manes en base a quins criteris? Com tenim identificats els processos, etc. Aleshores, som prou flexibles, ens adaptem a aquests canvis immediats, mesurem aquesta efectivitat o eficiència de tots els treballs i els processos que fem. Estem donant que sempre l'argument, i evidentment aquest és l'objecte, i és la missió i la visió de qualsevol entitat, és dedicar-se al 100% a l'assistència als col·lectius. I, en canvi, hi ha altres elements que ho deixem en segon terme. Però resulta que si aquestes feines de back office, o sigui, de feines, de taula, no les fem, resulta que fer un seguiment de l'assistència a aquests col·lectius se'ns fa molt difícil. I, aleshores, hi ha decisions que es poden prendre d'una manera incorrecta. Per la qual cosa és un dels principals problemes que tenim sobre la taula. També, per un altre cantó, hem de fer una anàlisi de quin és l'ecosistema informàtic o digital.
quines són les solucions, els recursos propis informàtics que disposem, com aprovisionem, etc. Quins són els treballs tècnics que tenim. Aleshores, hem de fer una reflexió sobre això. O sigui, la transformació digital hem vist que no va d'informàtica, no va de plans informàtics. No. Això serà conseqüència del pla de transformació digital. Però, a dins del pla, veurem que hi ha altres coses. I, evidentment, l'altra reflexió és, realment ja tenim a data d'avui un pla de transformació digital? Sé que alguna de les entitats presents sí que ja té un pla de transformació digital amb una primera versió, quan dic primera versió, amb una primera fase, evidentment hi ha un full de ruta i que, evidentment, cada any, com a mínim, s'ha de revisar i a veure si estem assolint els objectius anuals, com a mínim anuals. Aleshores, hem de ser conscients del que representa la transformació digital en cada moment. Tinguem o no tinguem el pla de transformació digital, però hem de ser conscients. Sabem que la transformació digital és complexa, no és implementar una solució o implementar l'Office, implementar una simple eina, un CRM. No es tracta d'implantar un CRM, es tracta molt més. És a dir, primer definir quin és el nostre model de relació i després ja veurem quina solució. No posem el carro davant del cavall, no? Però el ser que és complexa tampoc ens agafi por. O sigui, no fer-la, si no la fem, us puc dir que serà més complexa al futur per poder abordar aquests canvis que ens exigeix l'ecosistema de l'entitat social. L'altre problema és que no sé per on començar, per la qual cosa és important. Aleshores, per dur a terme, per obtenir un pla de transformació digital, primer cal conèixer quin és el procés per elaborar aquest pla. Aleshores, partint de la idea que abans he comentat, els 5 àmbits que configura la transformació digital, que és l'àmbit del client, l'àmbit de l'estratègia, els processos, la tecnologia i les persones, podem veure que primer el que hem de fer és definir l'abast de la transformació digital. I per definir té unes 4 subetapes. Aquesta fase de definició té subfases o subetapes, que és la de conscienciació, és a dir, on l'equip de direcció conjuntament, l'equip de direcció és direcció general, presidència, executiva, del patronat, etc., juntament amb els membres del comitè de direcció, som conscients de quin és el nostre nivell de maduresa, som conscients realment de què hem de dur a terme, apostem per això, hi haurà moltes preguntes que hem de fer, que evidentment hi ha una sèrie de qüestionaris que ens ajuda a reflexionar sobre això. I sobre això s'obté, diguem-ne, una resposta quantitativa, qualitativa i quantitativa. Estem en un grau de maduresa, com abans ha dit la Francina, que el 62% té un grau intermedi. Sí, però a vegades les respostes que s'han fet respecte a una sèrie de qüestionaris, i això us ho qüestiono, diguem-ne, aquí, és que partim de la base que no ha quedat prou clar què vol dir transformació digital i què és digitalització. Hi ha un cert grau de digitalització, de maduresa de digitalització correcta, i amb això sí que m'hi sumo, però de transformació digital és molt més baix. I això és així. Això ens permet fer una sèrie d'activitats, sí, però no és suficient. La transformació és el que ens pot ajudar a adaptar-nos ràpidament a aquests canvis disruptius, que ens exigeix la pròpia dinàmica de la societat. Això seria aquest 62%. Aleshores, tenim, un cop ser conscients d'això, definirem, revisarem la nostra estratègia corporativa, organitzativa. Què és? Revisarem si té sentit, si hem d'afegir alguna cosa per fer més èmfasis en la nostra missió i visió i aleshores els valors que té la pròpia entitat, perquè, evidentment, hem de ser oberts i dinàmics, de manera que no ens estanquem, i, evidentment, a partir d'aquí sortiran unes metes, uns reptes, unes metes, que les hem de quantificar perquè es tradueixin en objectius, perquè tot el que no sigui objectivitzable, que vol dir que és quantificable, mesurable en el temps, assumible, etc., doncs no es pot definir objectius. A vegades es confon la paraula meta, que és més qualitatiu, que amb la d'objectius, que és quantitatiu. Aleshores, si volem tenir uns objectius estratègics, s'han de quantificar, per la qual cosa haurem definit unes metes prèvies. Això és què vol dir? Revisar la nostra estratègia com a corporació i començar a definir, a partir de les nostres debilitats respecte a la situació futura del que volem ser en un futur de 2, 3, 4, 5 anys, el que volem ser amb la situació actual. Definirem aquí una sèrie d'actuacions, també el que volem ser, diguem-ne, en base a uns escenaris, es defineixen escenaris possibles. I a partir d'aquí, doncs, analitzem els processos que hauríem de tenir en un futur per poder abordar aquestes metes, poder assolir aquests objectius que ens han marcat.
Aleshores, hi ha un anàlisi dels processos i dels serveis que estem prestant en aquests moments. Això vol dir que hem de fer una revisió d'aquesta... Hem d'entrar a l'últim detall? Al principi haurem d'entrar, potser un nivell, segon nivell o màxim tercer nivell, per fer aquesta anàlisi, diguem-ne, de diagnosi, autodiagnosi que tu pots fer, diguem-ne, en la teva entitat social. I això l'heu de fer vosaltres, perquè sou millor els que sabeu, de cara a un futur el que voleu ser, no us ho dirà un enginyer voluntari, no us ho dirà un consultor de fora, no. Us dirà, us pot ajudar a dir cap a on van els trets, cap a on van les diverses orientacions, com van altres entitats socials, etc. O sigui, però realment els que prendran les decisions, els que han d'actuar, els que han de treballar aquests conceptes, justament és la pròpia entitat, organització. Aleshores, hem de comparar sempre el futur amb el present. No cal dedicar molt de temps amb el present. Quan dic no present, o sigui, en el moment que es comença a treballar la definició de la nova estratègia, ja ens focalitzem en el futur. Al present ja és història, perquè ja demà tindrem un altre present, ja no serà el d'avui, per la qual cosa dediquem-nos a un futur, amb una finestra prou assumible, diguem, primer any, segon any, o sigui, 12, 24, 36 mesos, amb el qual a on volem arribar. I a partir d'aquí sí que veurem quins serien els diferencials entre aquest escenari futur i el present. I a partir d'aquí sorgiran per cada un dels processos, de millores de processos, de serveis, el tipus de tipologia de serveis que volem fer, la nostra relació amb els nostres partners, amb els estaments públics o privats, proveïdors, amb els nostres col·lectius de clients, quin és el nostre model de relació, que hi ha, evidentment, el model de relació, no deixa d'haver-hi una sèrie de processos durant el cicle de vida que està el nostre client, la nostra entitat, diguem-ne, acollint, diguem-ne, aquests col·lectius de necessitats. O sigui que, diguem-ne, hem de fer aquesta anàlisi. A partir d'aquí tindrem una llista d'iniciatives, que aquestes llistes d'iniciatives s'agruparan en projectes. I alguns seran projectes i uns altres no seran projectes, seran simplement una activitat formativa, o millor fer una píndola, un webinar d'una eina concreta molt fàcil, o algun altre, anem a millorar un procés manual i el seguirem treballant-ho manualment durant 12 mesos i aquí doncs no hem posat cap eina, però ho fem manual perquè no anirem a aquella famosa dita que diu me cuesta más el collar que el perro, no? O sigui, anem a ser eficients. A vegades manualment, però fent-ho d'una altra manera podem assolir els objectius que tenim. I el millor és una acció temporal, perquè quan tinguem ja una acció, diguem-ne, ja definitiva, totalment digitalitzada, aleshores sí que ja utilitzem eines més digitals. Això seria la part de definició. Evidentment, totes aquestes iniciatives les ordenem, les posem al temps, tenim un full de ruta, sota uns criteris, diguem-ne, de negoci. Segueixo insistint, el concepte de negoci, el concepte, diguem-ne, de l'operativa de l'entitat, d'impacte dins de la societat, etc. Això seran els criteris que primen al definir la prioritat de les accions que s'han de dur a terme. Algun d'aquests seran, segueixo dient, també incorporació d'eines i de tecnologies digitals o solucions digitals. Diguem-ne més solucions, perquè això abarca molt més, no? Té un abast més gran. I aleshores, això es aniran agrupant i es formaran un mètode, diguem-ne, de treball per estructurar-lo per fases. Fases que seran onades. Unes onades, una primera fase, que potser seran els 3 o 4 primers mesos, després 4 mesos més, però després hi haurà una onada que estarà a cavall entre la primera i la segona fase, etc. O sigui, diguem-ne, s'ha d'estructurar aquest pla director de la transformació digital. És un pla director, és a dir, estratègic de la transformació digital. No és un pla de sistemes, no és un pla informàtic, no. El pla informàtic sortirà a col·lació de, però l'important per la direcció i per l'equip de direcció de l'entitat social és tenir aquest pla director de la transformació digital, que això ho hem fet ja a les 3 anteriors edicions que hem col·laborat com a enginyers voluntaris amb les entitats socials, ja realment el que hem ajudat a fer la direcció de cada una d'elles, de cada una d'aquestes entitats socials, és justament elaborar aquest pla director de la transformació digital. Això serà la definició. I, evidentment, i després de la definició ve la implementació, és a dir, anar a cercar quina és la millor solució, entrar en més de detall d'algun dels processos, a veure si això es pot estructurar, si es pot simplificar, si es pot millorar, eines que hi ha, seleccionar, potser necessites més recursos externs,
perquè necessites especialistes que t'ajuden a implementar una eina com el Synergia CRM o que necessites una eina de gestió econòmic-financer o alguna eina operativa o implementar en un àmbit sensòrica que es relacioni automàticament amb eines, diguem-ne, d'atenció, diguem-ne, a persones que requereixen un servei molt personalitzat, etc. O sigui, que hi ha la implementació. Es fa el desenvolupament amb totes les proves, etc. És bastant complexa, com qualsevol projecte informàtic. O sigui, aquí no s'inventa res, senzillament que s'ha de tenir molt present que tens una finestra de 3 anys, generalment de 36 mesos, i aleshores amb aquests 36 mesos, què és el que vas fent en cada trimestre? Cada trimestre es va fer un seguiment i, evidentment, un cop s'implementa cada una d'aquestes solucions, s'ha de monitoritzar ja en etapa de producció, ja treballant en el procés, diguem-ne, que se'n diu ongoing, i aleshores monitoritzes i de tant en tant vas fent un seguiment que et permet, doncs, dintre de 3 anys o dintre de 4 anys, realment a tornar a fer com estem treballant, o sigui, fer, diguem-ne, unes reflexions com si tornéssim a tancar el segle i per veure si hem de tornar a començar a la fase N de la transformació digital. Dit això, doncs sí que caldria fer petita èmfasi de quins són els principals eixos de l'èxit d'una transformació digital. Es recomana, són recomanacions i són experiències, no només personals, sinó del mercat, que es basen en aquests 4 eixos. Hi ha altres elements, però els més importants són aquests. Primer és el lideratge. El lideratge recau únic i exclusivament amb la direcció general. I lideratge vol dir no és que jo porti el títol, sinó és que treballa. No és que no treballi en altres temes, perdoneu, que algú se senti al·ludit, no volia dir això, sinó lideratge vol dir que treballi amb aquest tema de la transformació digital. Vol dir està treballant, li dedica hores, diguem-ne, no només a fer un seguiment, sinó a fer reflexions, a veure tota aquesta part estratègica, perquè recau en el comitè de direcció i sobretot en la direcció general, quan dic direcció general, el president del patronat, el president executiu, etc., que han d'estar presents, però no només a fer de figurins, sinó treballant colze a colze. Després l'enfocament. Evidentment, l'enfocament, per la complexitat, com qualsevol projecte informàtic que es faci amb rigor, doncs es requereix un enfocament que vagi per cicles, per iteracions, de manera que no intentem fer la casa el primer dia amb un superprojecte que ens deixi ofegats a tots, no. Anem fent per etapes, tindrem criteris de quick wins, o sigui, millores immediates que podem percebre realment la millora que pots tenir immediata, però aquesta millora immediata, que evidentment ara segurament heu fet moltes millores immediates operatives, però estan integrades dintre un pla de treball, per la qual cosa ja hem estudiat perfectament quin és l'impacte d'aquesta millora que es pot implementar a molt curt termini, amb uns recursos bastant molt ben definits, molt acotats, però que realment servirà d'una forma o temporal o d'una forma, diguem-ne, que ens permetrà arribar a assolir en 12, 24 o 36 mesos els objectius que ens han plantejat. Això és important amb aquest enfocament. I, a més, sempre l'enfocament és important. Estem transformant. No fem un simple canvi o una modificació, no. Estem transformant, diguem-ne, la nostra organització. Això és important. Un altre eix que és important de l'èxit de la transformació és el pressupost. S'ha d'assignar un pressupost. I aquest pressupost amb tots els costos ocults. Això vol dir que els recursos interns que hagis de dedicar, fins i tot de direcció, del comitè de direcció, doncs s'han d'estar pressupostats, s'han d'incloure, perquè sigui conscient que avui dia les ineficiències també tenen un cost. Els errors tenen un cost d'imatge, de qualitat, de queixes, etc. O sigui, hi ha una sèrie d'elements que realment el pressupost, diguem-ne, ha de tenir contemplat. Primer, identificar-los, qualificar-los i monetitzar-los. I, evidentment, aquest pressupost s'ha de tenir un rigor. I cada 6 mesos s'ha de revisar l'abast. Però el de partida no s'ha de tocar mai. Quan dic de mai, s'ha de ser prou rigorós amb aquest. Perquè, si no, què succeeix? Bueno, clar, és que ara tinc altres prioritats. No, és que això és estratègic. I el que és estratègic no es pot retocar. Jo he vist empreses que el que han fet és fer canvi de números. Què passa? Al final, la transformació digital no té lloc. S'han fet digitalitzacions parcials, realment, però no estan preparats davant d'un canvi important. I després han passat que resulta que no són, dins del mercat, no són adaptables ràpidament a les noves demandes. No poden oferir uns serveis nous, no poden tenir més volum, no poden tenir una sèrie de problemes, el personal no està adequadament format, etc. I això són problemes. Per la qual cosa s'ha de respectar el pressupost, els recursos que s'assignen, persones, tecnologia, etc. S'ha de definir un calendari claríssim.
rigor i compromís, això és fonamental. I l'últim és l'equip, que no és l'últim, però diguem-ne, dintre d'aquesta cadena podríem pensar que és l'últim, que també forma l'equip, començant per l'equip de lideratge i les persones que s'assignin. S'assignen responsables digitals, etc. Diu, és que jo només a la meva entitat social som 6 persones o som 15 persones. Ostres, si ens dediquem a això, no fem l'altre. Doncs anem a veure, si això és estratègic, hem d'agafar aquestes persones, extreure una mica del dia a dia i buscar voluntaris o persones, recursos addicionals que facin la feina de menys valor afegit que estàvem aportant ara. I aquestes persones que han sigut una mica desplaçades amb el seu 30% es dediquen a aquest 30%, 40% o 25%, depèn en quin moment necessiten més o menys, doncs aquestes persones supervisen la feina d'aquestes persones que donen suport temporal mentre dura aquesta etapa, aquest pla de transformació digital. I, evidentment, això s'exigirà disposar de perfils diferents. Es pot fitxar, entre cometes, es pot disposar, anar al mercat, tenir més enginyers voluntaris amb un grau d'especialització concreta per fer una cosa concreta. Això són els principals eixos de l'èxit d'una transformació digital. Aleshores, el pla de transformació des d'un punt de vista dels enginyers voluntaris, aquest suport que fem des d'aquest col·lectiu d'enginyers voluntaris d'aquesta intercol·legial, doncs el que hem fet fins ara i continuarem fent és primer fer l'acompanyament a qualsevol entitat, organització social en la definició de la seva transformació digital. Quan abans comentàvem, vull tenir un referent a veure què és el que han fet, això us ho podem explicar, però no he vist ni empreses ni organitzacions dos que siguin iguals. Són similars. Hi ha elements que podríem dir gairebé no de replicar, però molt similars que ens permeten facilitar un ràpid enfocament a aquests canvis que poden haver-hi. Per què utilitzes una eina, però és que resulta que no se sap exactament per què han utilitzat aquesta eina, aleshores intentem averiguar què és el que ha passat, per què han definit aquesta eina i ens donem compte que el seu model de processos operatius són algo diferent als nostres. Per la qual cosa no intentem replicar aquella mateixa eina perquè no ens serveix. O sigui, no posem el carro davant del cavall. Analitzem el per què és el que ens tira el carro, que és un cavall, o uns elements, diguem, de força, i aleshores arribarem a l'objectiu que nosaltres. Aleshores, aquest acompanyament consisteix en un assessorament directe a la direcció general. El gerent, el president executiu, aquest director general i el seu comitè de direcció. Què fem? Aquest assessorament consisteix en guiar, aconsellar, orientar i ajudar a prendre decisions i a estructurar la feina que s'ha de fer. La feina, com dic aquí baix, entitat social fa la feina, perquè és el seu repte empresarial. Qui sap el que vol ser és la direcció general, el comitè de direcció i la direcció general. Si fos una empresa privada, el patró, els accionistes, el president, igual que una entitat social. Hi ha el patronat, hi haurà una sèrie d'actors importants que són els que saben els que som i el que volem ser. Doncs aquests han d'estar implicats. Aquest és aquest comitè de direcció general. Però aquí intento sempre remarcar la famosa frase de Napoleó. Si vols que una cosa funcioni, anomena un responsable. Un responsable. Si vols que no funcioni, anomena una comissió. Aleshores, la direcció general recau una persona. I quan dic direcció general, el rol que tingui dintre de l'empresa, el màxim responsable d'aquella organització. Perquè qualsevol decisió que es prengui, encara que sigui consensuada, corporativa, etc., el màxim responsable que representa, diguem-ne, els valors i l'estratègia d'aquesta entitat social és aquella persona que té el màxim rang executiu. Això és important. Després, en base a l'experiència que porta l'enginyer voluntari, aquesta visió i opinió com a expert, i amb eines de treball, amb unes guies pràctiques, etc., ells poden ajudar a aquesta direcció general. Pot argumentar el per què s'ha de fer això. Però ell dirà coses que es poden fer. Potser us comentarà alguns escenaris, però perquè vosaltres prengueu la decisió. Però la decisió la pren l'entitat. No ha de desviaixar en cap moment les possibles decisions vostres. Us ajudarà a reflexionar sobre elles. Ja està. I és el que hem fet fins ara. Aleshores, com intervenen en aquesta fase de definició, d'aquí, de constitució, estratègia, anàlisi i pla director,
com ha dit abans la Francina, té una durada mitja de 6 mesos, però podria ser amb alguna que fos de 3 mesos, depèn del grau de maduresa digital, de la dedicació. Per l'experiència que hem tingut amb l'última edició, són una mitjana de 6 mesos. Això són fets reals. Per què? Per la disponibilitat de l'equip directiu. Entre que et muntes a l'equip, consciencies, etc., doncs es triga un temps. S'ha de madurar i s'ha de comunicar a tots aquests actors que intervenen en aquesta fase de definició del pla director de la transformació digital. Aleshores, aquest suport dels enginyers voluntaris consisteix principalment en una reunió quinzenal, a vegades es fan setmanalment, en funció, diguem-ne, del pla de treball que s'acordi al començament d'aquesta col·laboració dels enginyers i enginyers voluntaris, i amb el qual, amb aquesta reunió, el que es fa és revisar aquesta estratègia de la transformació digital i per arribar al pla director de la transformació digital amb la llista d'iniciatives. Us ajuda a reflexionar quins són els criteris que s'han de tenir en compte, etc. Aleshores, la dedicació que generalment té una enginyera o un enginyer voluntari és una mitjana de 4 hores per setmana, aproximadament. No demaneu allò 8 hores, no sé què, no. A veure, nosaltres no fem de consultors, fem d'assessors, de consellers, d'orientadors, de xerpes, com abans he comentat, som un suport, però si es necessita, en alguns casos, diguem-ne, una dedicació plena, aleshores necessiteu consultors. A vegades ens hem trobat algunes conegudes entitats socials, no molt grans, també s'ha de dir tot, no molt grans, amb el qual fins i tot hem anat a consultores, sense haver-li dit res a l'enginyer voluntari. I no perquè hi hagi un principi de competència, no, que aquí hi ha tota llibertat, senzillament val la pena escoltar el que us pot dir l'enginyer o l'enginyera voluntària. Per què? Perquè us pot marcar unes pautes, us pot donar unes pautes de quines experiències o quins elements han de tenir en compte al contactar aquesta expertisa externa, que pot ser altruista, perquè per temes de responsabilitat social corporativa entren dintre les col·laboracions altruistes amb entitats socials, per exemple, o poden ser crematístiques, us poden cobrar i en alguns casos amb unes tarifes raonables. I fins i tot en algun cas he vist tarifes, quan dic raonables, de mercat, ja no dic raonables, de mercat. Per qual cosa, per mi el raonable seria que hi hagués un preu preferencial per les entitats socials. O sigui que aquests temes hem d'anar en compte que aquests nivells de consultoria i s'han de dir molt bé, per la qual cosa s'han de dir molt bé el que vols davant d'aquestes consultores. Perquè tu creus que els hi has dit el que volies i ells fan el que creuen que tu necessites, però realment que no encaixa amb el que tu has acordat amb els enginyers voluntaris, que aquests són els que t'ajudaran a definir el pla director. El que moltes empreses de consultoria, que són empreses de consultoria tecnològiques, el que intenten és anar a la digitalització. Te'n van directament a aquesta paraula que es diu implementació. No, primer hem de fer tot això. Quan tinguem això ja veurem quina és la solució. Perquè a ells els interessa vendre les hores, els interessa col·locar les seves eines que en saben molts, que són experts, etc. No. Hem de tenir primer aquesta visió estratègica de què va la nostra transformació digital. I de que en aquests 3 anys què passarà a casa nostra? O sigui, com anirem evolucionant? Quins problemes i quins impactes tindrà a mesura que anem implementant diverses solucions dintre la nostra organització. Evidentment, en tota aquesta fase de definició, els enginyers voluntaris el que fem també és acompanyar les revisions dels passos a fer a partir d'aquest pla director. Ajudem no a fer una oficina de seguiment, sinó també a guiar, a aconsellar i orientar, us ajudem a implementar aquests temes, aquestes orientacions. Home, jo, al meu punt de vista, respecte a aquest tipus de solució, doncs si hem de tenir una eina de gestió de la fitxa de les persones que tenim vinculades als nostres serveis, o el personal voluntari o el personal en nòmina, que ara hi ha una gran demanda en gestionar les persones que tenim dintre de l'entitat social. Quines eines hi ha? Us podem ajudar a fer reflexions al respecte, però realment hi ha tot un procés, diguem-ne, de selecció de solucions, però que parteixen de definir exactament el que es necessita, no comprar per comprar. Ens hem trobat també a vegades que han comprat una eina que el primer any era gratuïta i el segon any els hi cobraven preu de mercat.
I aleshores, I a més, clar, han matado mosques a cañonazos, han anat amb una eina d'aquestes. Jo quiero el Salesforce, o jo quiero no sé què. I resulta que no necessitaven un tipus d'eina d'aquest tipus, perquè no són una empresa de màrqueting, de coses, diguem-ne, excessives. O sigui, hi ha moltes solucions i s'han de tenir molt en compte quines són les necessitats operatives, funcionals i tecnològiques. I dintre un marc pressupostari. És a dir, no ens podem permetre segons quins luxes. Ja ens costa obtenir formes de finançament, anant a buscar al mercat, ajudes públiques, privades, etc. Doncs no tirem la casa per la finestra, que a vegades ens pot generar un col·lapse total dintre l'organització. Aleshores, podem ajudar a fer aquestes revisions i, evidentment, a marcar, per exemple, quina hauria de ser la governança d'aquesta implementació. Ja aquí tenim una espècie de governança, si fem un seguiment amb l'enginyer voluntari, amb aquesta coordinació de la taula del Enforce Social, també amb Migrano d'Arena i enginyers voluntaris, fem una governança conjunta de les actuacions que estan duent a terme tots aquests enginyers i enginyers voluntaris, per veure si hi ha necessitats. Hi ha hagut algun moment que ha necessitat algun especialista per un tema concret. Ens hem buscat, el que dèiem aquí, intentem trobar necessitats tècniques operatives per definir aquest pla director, no aquí a la part d'implementació, sinó definir això. Aleshores, hem anat a buscar professionals arreu del país, i quan dic arreu del país, més enllà de Catalunya, i aleshores hem buscat professionals que donin resposta. I també hem intentat que siguin altruistes, per qual cosa són també voluntaris, siguin enginyers o experts, que realment han ajudat prou bé a visualitzar quin és el problema i com es podrien resoldre. Per qual cosa consoliden que el resultat d'aquest pla director és prou sòlid i assumible. I, evidentment, reitero, l'entitat social fa la feina. L'enginyer t'acompanya. Ja ho sabem, però és que és el vostre repte. I, evidentment, una altra cosa que fem des del col·lectiu d'enginyers i enginyeres voluntaris i voluntàries és fer píndoles estratègiques, que no són tècniques, són de suport. Aleshores, què vol dir? Que estan més orientades a tenir aquesta visió de l'impacte que pot tenir en les funcions i els serveis que dona aquesta entitat social. Estan orientats, bàsicament, a equips directius de les entitats socials o federacions. Tenim píndoles, evidentment, en un format de webinars. El de seguretat i ciberseguretat es va realitzar el trimestre passat, o sigui, en el trimestre de l'any passat. El de la dada, esteu tots convidats el proper dijous a les 4 de la tarda. Es parlarà de dades, suposo que a través de la taula del tercer sector rebreu la convocatòria, si no l'heu rebut la rebreu segur, i està prevista per abans de l'estiu parlar de la intel·ligència artificial a l'impacte dintre les entitats socials. Intentem sempre focalitzar-nos i no fer conferències magistrals de temes tècnics ni temes que no tenen res a veure amb les entitats socials. Això és el que fem. Quines són les properes passes? Vist això, quines són les properes passes? Doncs, per participar en aquest programa, com abans ha comentat la Francina, aquest programa de plans de transformació digital d'Enforce Social, cal que respongueu a un qüestionari bàsic estructurat en 4 àmbits, que són 46 preguntes. Algunes estan ja predefinides perquè us simplifiqui la feina, perquè siguin ràpides de respondre, perquè estan estructurades, federacions que ja estan configurades, etc. Coses que són bastant senzilles i altres que són dades que vosaltres teniu segurament a la web, però que seria bo tenir-lo sintetitzat amb respostes que us demanem. Primer, són dades bàsiques de la pròpia entitat o de l'organització, sigui una federació o una confederació. L'altre grup de qüestions són relacionats amb l'estratègia de l'entitat. Fins i tot preguntem respecte a si teniu estratègia de transformació digital o una estratègia digital, etc. Fem una sèrie de preguntes. Després, quins són els recursos implicats en el concepte digital més ampli possible, tant actual com de futur? És a dir, quins equips informàtics teniu? Això són recursos. Recursos, diguem-ne, propis o externs, etc. Hi ha una sèrie de preguntes al voltant dels recursos. Quins recursos creus o temps de dedicació podrien dedicar a aquests recursos interns de casa vostra, I com a quart àmbit, diguem-ne, d'aquestes preguntes hi ha tota la part econòmica financera, que és la part de pressupostària, quin tipus de pressupost, què és el que dediqueu anualment respecte al tema informàtic, i intentem fer èmfasis que afloriu tots aquells costos que estan amagadets. Perquè a vegades diu, no, és que això és la telefonia mòbil, que és tecnològica, perquè, esclar, amb allò resulta que heu de tenir un accés
algunes apps i algunes coses, doncs la telefonia mòbil va per la partida de subministrament com l'aigua, el llum i el gas, no? No, doncs forma part, una part d'aquesta telefonia mòbil o el tema d'accés a internet forma part, diguem-ne, de recursos, diguem-ne, tecnològics associats, no? Esperem, com creiem que això és un tema important i quan abans comencem, us donaríem, si no sorgeix algun imprevist, us donaríem 15 dies per donar resposta a aquest qüestionari, perquè si l'allarguem més, què succeeix? Que us hem d'enviar un recordatori, no sé, escolta, 15 dies, si ens doneu resposta la primera setmana i de les 50 dels presents, les 50 entitats, més la resta d'entitats que també estan dintre del col·lectiu o del paraigües de la taula del tercer sector i de Migrants d'Arena, i algunes que també tenen relació amb nosaltres, doncs, escolta, aquestes entitats, doneu-nos de seguida resposta a aquest qüestionari. És fàcil i us ajudarà a fer una sèrie de reflexions. Que això ens permetrà que a partir del 23 fins al 23 del mes que ve, és a dir, fins abans de començar Setmana Santa, farem un anàlisi de totes les respostes. I en funció d'aquestes respostes aplicarem una sèrie de criteris de selecció de quines són les que realment per la seva abast, la seva complexitat, el seu nivell de maduresa digital, la disponibilitat per aquestes demandes que necessiten aquestes entitats, la disponibilitat d'enginyers o enginyers voluntaris que podem tenir disponible a partir d'aquest any, doncs, a partir del mes d'abril, maig, no? I aleshores, amb la seva dedicació, doncs, farem aquesta selecció i aleshores el que volem és que abans d'anar-nos de vacances, aquells que puguin tenir vacances a Setmana Santa, fer la notificació de les entitats seleccionades. En podem tenir moltes, com va passar la darrera vegada. Vam passar una sèrie de filtres, va haver un primer filtre, després vam debat, vam ampliar algunes informacions i aleshores vam veure que alguns casos eren més una digitalització, tenien criteris més de baix nivell, més operatiu i no havia pas un compromís de dur a terme una transformació digital. Aleshores, però així i tot pot haver-hi algun cas dintre de la llista de problemes que tingueu sobre la taula, dintre del pla de millores que tingueu, identifiquem realment que el que vosaltres us convindria és dur a terme, diguem-ne, un pla de transformació digital. Això són temes que es debatran, doncs intentem que sigui abans del 23, de manera que durant el mes d'abril ja puguem fer el kick-off a l'inici, diguem-ne, amb aquestes entitats seleccionades, podríem dir en primera subfase, perquè podria ser que potser en 3 mesos hi hagi alguna entitat que podem fer un quick win, o sigui, actualitzar el seu pla de transformació digital, que ja el tinguin, doncs puguem aconseguir que continuïn els enginyers voluntaris disponibles a partir de l'estiu que ve, perquè han acabat aquests 3 mesos de fer aquesta revisió del pla de transformació digital. La idea és que amb aquest kick-off que farem el mes d'abril és fer ja la primera sessió de treball, definint quin és el pla de treball i les sessions de treball, i ja comencem amb el tema de conscienciació amb una sèrie de formularis molt més complets de maduresa digital, es presenten els actors i, evidentment, aquí ja sorgeix una mica d'afilar una mica més el llapis per poder entrar a identificar resultats i que l'encert i el compromís. Aquestes reunions es fan amb la direcció general de cada una de les entitats seleccionades i el compromís d'aquesta direcció general realment va en base als principis que hem estat anunciant fins ara, perquè, evidentment, serà reiterat i explicat amb més èmfasis i amb més detall en aquesta sessió de kick-off. Dit això, m'he passat un quart d'hora, perdoneu. Aleshores, permeteu-me que en aquests moments, si aquí en Gerard o algú... Sí, ara donem un minut breu a la Marta Vidal, que ens està acompanyant, que és la responsable de Migrants d'Arena, i acte seguit passem a algunes preguntes, perquè, com que ens hem allargat, hi ha hagut gent que ha deixat per escrit o que ha anat marxant. Marta, endavant. Hola, bona tarda. Jo seré molt breu, només volia explicar-vos una mica què és Migrants d'Arena i què fa Migrants d'Arena en aquest projecte de transformació digital. Migrants d'Arena som una fundació que posem en contacte la societat civil i les empreses amb causes socials a través d'entitats del tercer sector a través d'eines tecnològiques.
amb el que som més experts a Migrano d'Arena és en les estratègies de digitalització de la captació de fons. Tenim una plataforma de captació de crowdfunding, que és el nostre gran projecte. Però a banda d'això, la Fundació Migrano d'Arena aposta per la digitalització del tercer sector des dels seus inicis, ha participat en diferents programes i està al costat de les entitats del tercer sector, tant en formació digital, en formació, en webinars, diferents tipus de formació que s'han realitzant, a través de la recirculació de material informàtic. Nosaltres tenim un taller de reacondicionament d'ordinadors, bàsicament, i és un altre gra de sorra que aportem a la digitalització, que és el hardware, que és les màquines perquè les entitats del tercer sector també puguin continuar la seva digitalització. I en el programa de projecte de transformació digital, que col·laborem amb M4 Social, amb la taula del tercer sector i amb enginyers voluntaris, en aquests moments nosaltres tenim una mica el repte d'ajudar a estructurar aquest programa, que hi creiem molt, que pensem que aquests 4 anys s'ha fet una feina molt extraordinària, que les entitats podeu aprofitar, que realment els enginyers voluntaris us ajudaran molt i que el nostre repte en aquests moments és poder consolidar aquest programa amb una estructura més forta a nivell de gestió i d'organització, i estem aquí per ajudar en aquest sentit. Vull agrair a totes les entitats que han vingut a part de Migrano d'Arena, a veure si us podeu subscriure a aquest programa, que realment és transformador, i tingueu molt en compte això, que us heu d'implicar, les entitats, i que espero que sigui un èxit per totes les que vulgueu participar i que endavant amb el projecte. Ja estic. Moltes gràcies, Marta, per la brevetat i per la claredat. Ara obrirem un torn de paraula. Si us sembla, aixequeu la mà la gent que vulgueu intervenir i responem. Fem primer les preguntes i després les recollim totes i responem per tancar. Veig poques cares i menys mans, però mentrestant no us ho penseu, dir-vos que demà enviarem la informació que el Jordi ha exposat i també enviarem ja el link al formulari per tal que durant les properes 2 setmanes, com hem dit, pugueu respondre dedicant 15-20 minuts, hem calculat, una estona perquè us permeti reflexionar sobre cada una de les respostes. Potser en algun cas valoreu llavors que no sou adients per participar-hi, però sí que us farà pensar en l'estat en què esteu. Alguna pregunta? No veig ningú. Dono uns segons més. I en tot cas això, el dia 23, divendres 23 seria el límit per respondre al formulari i a partir d'aquí, durant el mes de març, ens reunirem les 3 entitats organitzadores i a finals de març ja comunicarem a les entitats que s'adiuen més, no perquè hagin guanyat res, simplement que s'adiuen més amb els perfils de voluntaris que tenim, amb l'expertesa que tenim i veient també que poden aportar o podem aportar en el moment en què estiguin, d'acord? A través del correu que rebreu podeu contactar si teniu algun dubte i des de M4 Social ho respondrem i si no, doncs demanarem també a Jordi que ens doni un cop de mà amb la resposta si no sabem respondre nosaltres, però som un equip a 3 bandes. Sí, com abans de comentar la Francina al començament, en aquesta missiva que rebreu, evidentment hi haurà links als vídeos que són experiències reals, diguem-ne, que han tingut altres entitats socials que han participat en edicions anteriors. O sigui, això també us ajudarà una mica a entendre quin ha sigut l'èxit, diguem-ne, i el no èxit, en principi que sempre ha sigut èxit, de participació del voluntariat, d'aquest col·lectiu de voluntariat que participen amb les entitats socials. Una cosa, jo abans només ens hem focalitzat en el pla de transformació digital, en el programa d'aquest de plans de transformació. Des d'enginyers voluntaris, ho he comentat molt al principi, molt ràpidament, també, a part, a les entitats socials, també fem altres activitats de suport similar a la transformació digital, però no és eficiència energètica, que abans ho he comentat, que això interessa, hi ha moments que interessa perquè hi ha canvis importants amb la factura de la llum, perquè aquelles entitats que tinguin edificacions que han de gestionar els seus costos. Després també han fet temes de tutoria,
ajudar a persones que integració dintre del món laboral o d'integració a la part, sobretot laboral i empresarial, no? Els hem ajudat, a migrants, etc. O sigui, fem una sèrie de suport, també a un altre nivell, acompanyant els professionals que teniu cada un de vosaltres. O sigui, també. I després també altres àmbits, igual que d'eficiència energètica, com millorar l'organització, com podem millorar l'organització, que evidentment naixerà d'aquesta revisió de l'estratègia de l'entitat social o de la federació. A vegades també ha sorgit algun cas concret que em demanava, escolta, què hauríem de fer ara per canviar, diguem-ne, som una federació, com podem optimitzar, quin és el nostre repte, quina hauria de ser les nostres funcions? Bé, ajudem a fer reflexions, compartint, aleshores, quina és la funció que ha de tenir, quines són les funcions, quines són les seves missions, visions, etc., per poder estructurar el seu equip operatiu i millorar l'eficiència. Doncs gràcies, Jordi. Gràcies a les persones que heu assistit. Teniu uns dies per pensar-vos-ho, respondre amb calma i estem a la vostra disposició per a qualsevol qüestió. Agrair també a la Carlota i l'equip de la taula que ens ha ajudat a fer possible la sessió d'avui. I res, ens veiem properament. Moltes gràcies.